Bona nit, benvinguts a una nova edició de Porqueres al dia. Com cada programa ens acompanya aquí amb nosaltres al plató l'alcalde del municipi, Francesc Castanyer. Francesc, bona nit, gràcies per ser aquí amb nosaltres. Hola, bona, bona nit, gràcies a vosaltres. Des d'ara mateix i com cada programa, obrim línies perquè ens puguin fer arribar els seus dubtes, queixes, suggeriments o peticions en relació al municipi. Ja saben que tenen diferents vies de comunicació. El telèfon 9-7-2-50-8-11-12. també el Facebook i Twitter del programa de, de Banyoles Televisió Congrés, o bé el correu electrònic info arroba banyoles tv .cat. Per tant, a partir d'ara ja ho saben, ens poden fer arribar tot això per consultar-ho en el seu alcalde. Francesc, eh, tenim diferents temes avui sobre la taula. Si et sembla, comencem parlant d'un tema festiu, com és el, la Festa Major de Porqueres, que se celebrarà el cap de setmana del 18, 19, 20 i 21 de maig. Uh, com ho teniu ja uh, tot uh, tancat, diguéssim, o acabant de polir encara els últims detalls? Bé, eh, doncs lògicament polint els últims detalls, sí que doncs, la programació pràcticament ja està... Bé, la programació està tancada i ara falta doncs, tot el tema logístic d'acabar d'organitzar doncs, doncs, aquests dies de festa i per tant, doncs, mentre uns fem festa, uns altres hem de treballar i per tant doncs, estem acabant d'organitzar doncs, com ens repartim la feina per tal que la festa, doncs, com sempre, pugui ser un èxit. Mm -hmm. Què destacaríem aquest any de de la festa que és el, el més rellevant? Bé, aquest any doncs, eh, espero que entengueu que encara no fem públic doncs el pregoner i l'autor del cartell, doncs el 4 de maig farem la presentació oficial de tot el programa, per tant ja ja ho tenim. Eh, podem avançar que aquest any doncs tindrem una pregonera, per tant també doncs estem orgullosos Anem que Anem donant pistes, Anem donant pistes mm -hmm. i llavors doncs també com sempre, i no ho hem d'oblidar mai, perquè a vegades el fet de tenir-ho sempre fa que no ho valorem, una cosa que sempre valorem molt de la festa major és tot el grau d'implicació que tenim, no? tant de les entitats i de persones a nivell particular que ens ajuden, des de l'exposició de flors a la zona de concerts, passant pels capgrossos, la trobada de motos, el GAP, és a dir, tenim moltes entitats, no? la coral, és a dir, ja no em sap greu perquè no els dic totes, però realment doncs, tenim un gran volum de gent que ens ajuda i això fa possible la festa. I també, doncs, lògicament, fem l'edició del Cartipàs, on tenim doncs, els industrials i els comerços del municipi que ens ajuden doncs, a finançar una part de la festa i, com sempre, doncs, són moments durs i que també doncs, ens continuïn col·laborant econòmicament, doncs, també és d'agrair. I ja per acabar aquesta part d'agraïment, sobretot també doncs, a Vedella ben criada, que un any més doncs, ens han obsequiat amb la Vedella, per tant dilluns podrem menjar eh, Vedella i doncs, que serà de Vedella ben criada a la seva salut. Mm. No? Comentaves això d'aquesta alta participació. De quantes entitats estem parlant, més o menys? Pel cap baix estaríem parlant entre 10 o 15 entitats que ens ajuden. I a més a més també doncs, col·lectius de gent que no estan pròpiament associats però també donen col·laboracions puntuals. Per tant, sí que la massa social de gent que ens ajuda amb la festa major estaria molt voltant potser del centenar mm -hmm. de persones. Perquè el municipi és molt actiu, no?, a nivell d'entitats. Per sí. tant, entenc Sí, una de les coses que penso que estem aconseguint és que la Festa Major a poc a poc esdevingui un marc d'activitats. No? O sí sigui que al principi doncs, l'Ajuntament potser tenia una part molt activa i gràcies doncs, a tot aquest moviment associatiu que tenim, doncs, la Festa Major són quatre dies que els porcarencs i porcarenques doncs, gaudim de la festa, però sobretot gràcies a les entitats que organitzen diferents activitats. Mm -hmm. Des d'aquesta casa es podrà seguir, no? Sí, aquest any, ja l'any passat, vam fer una prova pilot i aquest any, doncs, també, ja parlant amb Banyoles Televisió, doncs, farem un especial el dilluns de, del Ganut i de la Vedella, on farem doncs, també tot un reportatge de la festa, dels diferents actes que vagin succeint, i a més a més, doncs, el dilluns es faran connexions en directe, doncs, el dia també més emblemàtic que hem aconseguit muntar entre tots, no? des del Ganut, on és una trobada doncs, on ens trobem molta gent, tant els que treballem com els que no, perquè realment doncs, també hem aconseguit que la gent del municipi, que aquest dia treballa perquè estan fora del municipi, doncs fan una escapada per venir a menjar a l'esmorzar del ganut i després al vespre a la vedella, no? que són aquests actes que potser han diferenciat més a uh, la nostra festa, que és el dia més de la gent de Porqueres i que per sort doncs, uh, podem gaudir i la disfrutem molt. I alcalde, sobre el cartell, en podem dir alguna cosa o ens hem d'esperar a, a la presentació oficial? Bé, ens hauríem d'esperar a la presentació, però sí que podem avançar, que és eh, possiblement en sintonia amb el moment actual que estem visquent. Uh -huh. I, no... I fins aquí, I fins eh, aquí perquè explicar, si no, no? potser explicaríem alguna cosa més del compte. Molt bé, en qualsevol cas, doncs, emplacem a tothom aquesta festa major que vindrà carregada de, de novetats i que coneixerem doncs, més endavant. Properament. Endemà. Molt bé, canviem de tema, alcalde. Eh, parlem ara de la llumenat de l'urbanització Caselles de Vall. Eh, en quin punt es troba exactament? Sí, ara doncs l'enllumenat ja està en funcionament, és a dir, ja hem acabat de substituir totes les faroles i totes les lluminàries amb tot el cable i per tant ara ja està funcionant l'enllumenat. Ara l'única cosa que estem pendents és de substituir els quadres per acabar-los d'homologar la normativa actual però sí que a nivell extern, si nosaltres ara ens passegem per l'urbanització, doncs totes les lluminàries ja funcionen i per tant doncs, ja és una actuació que també ens fa il·lusió perquè portàvem anys doncs, en un estat que l'enllumenat presentava deficiències i en canvi ara doncs, ja hem aconseguit acabar-lo definitivament. M'imagino que funciona amb normalitat, que no hi ha cap sí. incidència de moment. De moment sí, no hem mm -hmm. hagut d'aplicar cap garantia i per tant també doncs, està funcionant correctament. També, doncs, ara a Caselles de Vall ens queda una actuació més que farem aquest any, que vull recordar que és el tema de l'asfaltatge a la pujada d'entrada. I llavors també parlant amb l'assemblea de propietaris, una de les coses que vam dir que acabaríem de mirar és el tema d'una col·locació de càmera per també temes de seguretat. Uh -huh. Estem veient unes imatges sobre aquest enllumenat. Correcte, sí, sí. I bé, doncs és aquest enllumenat que s'ha muntat de tipus LED, que també doncs, és de baix consum, i la veritat és que ens està funcionant molt bé i dona bons resultats. Molt bé. Alcalde, se suma al Dia Mundial de l'Autisme i ho fa a petició de la Fundació Mas Casa de Vall. Sí. Expliqui'ns més detalls d'això. Eh, bé, qui ha sigut, ens hem sumat al Dia Mundial de l'Autisme, doncs ja ha sigut, i llavors era una campanya que s'anomena Like It Blue, que bàsicament és que se'ns demanava, o més ben dit, aquesta campanya consisteix en il·luminar en blau doncs, diferents equipaments o diferents edificis. No? Llavors sí que és veritat que ja l'any passat doncs, la Fundació Autisme Mas Casa de Vall ens ho va demanar, Llavors, l'any passat doncs, vam intentar il·luminar el centre cívic i no va donar bons resultats, ja que el lluminari que vam fer servir no era massa correcte. I llavors, doncs, aquest any, buscant diferents alternatives i diferents possibilitats, vam trobar una bona, una bona plaça per poder il·luminar, que era doncs, la rotonda d'accés a Porqueres, que és on hi tenim aquella obra d'en Lluís Roura, i per tant doncs, allà doncs, hem pogut col·locar un filtre, que encara aquests dies doncs, l'hem pogut veure, perquè vam creure convenient no fer només un dia, sinó fer una mica més, allargar-ho mm -hmm. perquè la gent fos conscient, i llavors doncs, hem il·luminat doncs, la pastilla d'entrada a Porqueres doncs, en blau, Uh -huh. I ara doncs, properament traurem el filtre i ho deixarem. Tot això és per prendre consciència doncs, de sobre doncs, l'autisme i les dificultats que implica. I quin dia mm, se va celebrar? Uh, si no dic malament, va ser el, ara l'abril, no sé si uh -huh. va ser el 12 d'abril. Uh -huh. mm. D'acord. Uh, alcalde, continuem uh, aquest repàs per als diferents temes uh, d'actualitat que fan referència al municipi. Mm. És moment ara de, de parlar de qüestions econòmiques i en relació a la liquidació econòmica. Per cert, com ha sortit? Què en podem dir? Sí. Aquí és un tema una mica complex perquè cada vegada en els ajuntaments se'ns controla més el tema de la despesa econòmica i per tant doncs, estem més controlats per l'estat. Llavors aquí el que és la liquidació ens ha sortit positiva, en aquest cas molt positiva, estem parlant que ens ha sortit 1.100.000 euros, per tant, si estem parlant de que l'Ajuntament de Porqueres té un pressupost de 4.200.000, estem parlant pràcticament del 25% del pressupost, per tant, estem en un romanent molt alt. No? Què passa? Que perquè puguem entendre una mica com funciona ara l'economia de l'Ajuntament o com se'ns controla des de l'Estat, nosaltres tenim uns ingressos durant l'any. Per dir-ho d'una manera, podria ser el sou que tenim a casa. I després aquest sou l'hem d'equilibrar amb les despeses. L'Estat ens diu que només podem gastar el que ingressem i que no podem gastar més. Què ens ha passat nosaltres com a Ajuntament? Que en aquest cas, quan nosaltres hem passat un any, aquest cas el 2016, Resulta que no vam gastar tot el pressupost i el que no ens vam gastar ens ho vam emportar el 2017. Llavors, eh, en aquest cas, se'ns penalitza i tot el que ens emportem dels estalvis, del que no vam gastar el 2016 i ens ho vam gastar el 2017, doncs ens ha penalitzat i ens ha comptat com una despesa de la qual no teníem ingrés, però en canvi era el que ens havia sobrat de l'any anterior. I per tant, aquest any hem incomplert la regla de la despesa, estem parlant que hem incomplert per uns 100.000 euros, i per tant, ara haurem de fer un pla econòmic financer, on haurem de justificar com ho fem per tornar a gastar el que havíem de, tornar de gastar amb els ingressos. És una mica complicat, però bàsicament és una restricció perquè els ajuntaments mirem de no gastar, bàsicament. I per tant, ara ens trobem en aquest punt. Ara hem fet un pla econòmic financer per justificar doncs, que no gastaríem més del que ens toca, i ara estem treballant doncs, amb aquest superàvit d'un milió cent que estem mirant com l'hem de poder gastar en dos anys. És a dir, aquest pla econòmic financer és 2018 i 2019, doncs com ens tornem a posar amb la despesa que ens pertoca. Per tant, ara el que estem mirant és a dir, aquest 2018 possiblement mirarem d'aplicar el màxim de superàvit que tinguem per tal que el 2019 ens puguem tornar a posar amb índex de 2017. Mm -hmm. És una mica complex, però la veritat és que cada vegada hem de fer més enginyeria financera. Mm -hmm. Perquè el nivell d'endeutament del municipi no és pas elevat, no? No, en aquest cas estem parlant del 15%. Per tant, i a més a més estem dient que 15% aquest any, com que no anirem a crèdit, pràcticament passarem al 10%. Estem parlant que a l'Ajuntament de Porqueres el 2020, el 2020 se li acaben els crèdits. Per tant, estem a l'umbral de tenir un 0% d'endeutament. Per tant, ara ens trobem en una situació que tenim aquest 1.100.000, 200.000 euros ja ens els hem incorporat com a romanents, havíem fet una previsió de fer un préstec de 250.000 euros que no farem, que per tant ja ho cobrim amb això, i per tant ens queden uns 600.000 euros per poder disposar aquest any. Per tant, tal com he dit, l'objectiu quin seria? Aquest any mirar de gastar aquests 600.000 euros i l'any que ve no utilitzar el romanent que ens pugui quedar. Mm -hmm. Val? Per tant, ara això ho estem acabant de treballar mm -hmm. i ho resoldrem. Les obres que volem fer, doncs en aquest cas estem treballant sobretot amb, tal com teníem en el programa electoral, estem treballant doncs, amb la hipòtesi de veure si podem incorporar la pista coberta, si podem incorporar també el centre de serveis i finalment també doncs, fer una apretada final amb el tema de resfaltatge de carrers i també sobretot amb el tema de, en la zona de les Pedreres, doncs, començar a substituir els quadres d'enllumenat que també presenten en alguns casos algun estat deficient. Perfecte, Francesc, doncs uh, queda clar. Uh, la Mireia, a través sí. del, del correu electrònic, ens pregunta el tracte a la biblioteca serà permanent? El tracte? El drac. El drac de la biblioteca ah, serà permanent? No, el drac de la biblioteca és per la campanya de Sant Jordi, que després parlarem dels actes que farem a la festa de Sant Jordi. Uh -huh. Molt bé, per tant, després de la, de la diada ja en principi es, es sí, retirarà. Sí, els deixarem uns dies, però no, mm -hmm. la idea és que no sigui permanent. Sí, Molt sí. bé. Tenc que la Mireia i ho diu perquè suposo que, el, que és bonic. En mm -hmm. aquest cas és una aportació que ens han fet les guerrilleres del Canxet, que des d'aquí mm -hmm. doncs, vull aprofitar per agrair-los la seva aportació. Mm -hmm. Per la gent que no sàpiga en què consisteix aquest drac, com el descriuríem? Bé, aquí, doncs, és a, a la façana de la biblioteca, doncs, ens han fet un drac, en Ganchet, on és un drac d'una tipologia infantil, amb Sant Jordi i la princesa. Molt bon bé. Doncs tenim un altre correu electrònic, en aquest cas d'en Salvador, i pregunta, fins a quina hora seran els concerts de barraques? Esperem que no sigui gaire tard a la nit. Sí. Eh, aquí estem parlant, ja com l'any passat, que van fer entre 3 de la nit i 4 de la nit. Els concerts estan previstos que entre aquestes dues hores s'acabin si és divendres o si és dissabte. Mm. Per tant, és la mateixa hora que l'edició passada, sí. sempre ens movem sí, amb sí. els mateixos horaris. Sí, sí, no es planteja horaris. augmentar doncs, l'horari de, de concerts. Molt bé, perfecte. Doncs, mentre esperem les seves trucades al 258 11 1112 o bé les seves consultes a través de Facebook i Twitter de Banyoles Televisió o bé el correu electrònic, com han fet la Mireia o en Salvador, per exemple, info arroba tv.cat, nosaltres continuem amb en Francesc parlant, en aquest cas, de la fibra òptica, de la instal·lació de fibra òptica que el germà Caselles de Vall i Puig Suris. Eh... Sí. Com està la situació? Bé, aquí doncs també, fins ara de telefònica, doncs, dic telefònica perquè és l'empresa que ens subministra doncs, la fibra a Porqueres, com a mínim la instal·lació, i ja vam aconseguir doncs, que anéssim fent petits disseminats, l'últim que vam aconseguir doncs, va ser a Prat d'Alles, Prat Roig, i ara doncs, també a base d'anar insistint doncs, hem aconseguit que ja demanin formalment la petició per fer les dues urbanitzacions i la zona de Cal Germà, aquí doncs, ja ens ho han demanat formalment, per tant, ells ja ens han fet la petició formal, per tant, els propers mesos han de començar doncs, a instal·lar la fibra. Per tant, jo aquells veïns que estan interessats amb la fibra, jo ja els hi aconsellaria que truquessin a Telefònica, perquè així ells també ja els hi diran quina previsió hi ha de fer-ho. Ells, en un principi, abans de final d'any, preveuen fer-ho uh -huh. i tenir-la instal·lada. Val, per tant, eh, estarà acabat entre que potser mig any, en mig any ho podrem tenir sí, Sí, jo crec que en mig any, si no hi ha cap contratemps, doncs uh -huh. ja ho començaran a fer. La veritat és que sempre quan ens ho han comunicat i ho han començat a cablejar, normalment, en dos mesos, tres, eh, els usuaris han tingut la fibra. Home, aquesta era una llarga no?, reivindicació en el municipi sí, de la fibra òptica. Sí, sobretot eh, en aquest cas a Caselles, Caselles de Vall, doncs sí que és una reivindicació que hi havia hagut, ja que també allà hi ha molt mala cobertura i per tant, doncs ara el fet de tenir fibra, doncs també cada vegada hi ha més gent que treballa des de casa, que necessita doncs una banda ampla mm -hmm. per poder enviar informació i per tant, doncs serà un tema que haurem pogut solventar. I estaran ben ben connectats. Sí. També ens falta acabar de polir a Miànigues, al nucli antic, que també estem en converses, ja que el nucli antic ens han dit que en principi també entraríem a en aquesta fase. Per tant, també estem treballant ja que, bueno, com a mínim que pugui ser una realitat. Molt bé. Eh, alcalde, ja fa dies en aquest programa vam parlar d'una onada de robatoris que hi havia en el municipi. En eh, vam destacar alguns que es van produir. I com està ara mateix? La, la situació ha desaparegut ja, aquesta no, onada? No, malauradament no ha desaparegut. Sí que podem dir que ha disminuït, és a dir, no hi ha hagut tants robatoris, però en l'últim mes n'hi ha hagut tres o quatre. Per tant, no podem dir que ha desaparegut. És un fet que no hem d'obviar, és a dir, estan succeint doncs, robatoris eh, i per tant doncs, hem d'estar alerta. Per tant, també vull aprofitar per dir des d'aquí doncs, que sí que hem trobat un cas que gràcies a la col·laboració ciutadana doncs, es van poder detenir els lladres. I per tant, doncs, això que diem sempre, no? De dir, sobretot quan veiem algun moviment sospitós o veiem algun vehicle que ens fa mal espina, doncs sobretot que no ens faci ànsia doncs, trucar a Mossos d'Esquadra, mm, no cal que ens identifiquem, sinó senzillament passar l'avís i després ells ja aniran i ho comprovaran, no? Per tant, sí que vull fer una crida també a doncs, que entre tots ens ajudem i que mm -hmm. això que a vegades ens sembla que no serveix per res, doncs aquí sí que podem parlar d'un cas que es van poder detenir els lladres gràcies a la col·laboració ciutadana i sobretot d'avisar els Mossos d'Esquadra. Mm -hmm. Perfecte. Es van arribar a detenir els lladres sí. d'aquesta...? Sí, sí. Uh -huh. I en aquest cas doncs, es van aconseguir uh, la detenció i, per tant, el conseqüent procés que ara s'engega amb aquests uh, bé, aquests uh -huh. lladres. I uh -huh. on es va produir uh, concretament aquest robatori? Aquest uh, robatori es va produir a la zona de la Patanca. Uh -huh. A la zona de la Patanca, doncs allà es va produir un robatori, inclús doncs, es van poder fer unes fotografies i gràcies a això doncs, es va poder fer la, uh -huh. la detenció. Per tant, és important, a banda de prendre mesures de precaució, eh, tancar-se bé aquestes coses, també qualsevol moviment estrany o sospitós avisar Correcte. a la, als Mossos d'Esquadra. Mossos d'Esquadra, sí, sí, havia 112, avisar, i sobretot això, i qualsevol mm -hmm. cosa que puguem, si podem apuntar matrícula o si podem saber doncs, alguna cosa, passar-los-hi, més que res, perquè puguin tenir el màxim d'informació possible. Perquè m'imagino que l'Ajuntament, juntament amb la policia, no, treballa colze a colze per intentar erradicar no, aquesta sí, problemàtica. Sí, sí. Clar, des de l'Ajuntament tenim pocs efectius, mm -hmm. ja que no tenim policia local, però sí que estem en permanent contacte amb Mossos d'Esquadra i, per tant, en aquest cas ens serveix molt la col·laboració ciutadana. Uh -huh. D'acord. Uh, alcalde, pel que fa als propietaris que tenen parcel·les buides, que uh -huh. estiguin ben atents perquè ara els hi explicarem una cosa, no? Sí. Uh, aquí ja portem uns anys que estem doncs, mirant que les parcel·les de porqueres, aquelles que presentaven un estat d'abandonament més important, doncs, a poc a poc que es vagin mantinguent i que cada vegada doncs, presentin un millor estat. No? Perquè sí que és veritat que hi ha gent que manté molt bé les seves parcel·les que no estan ocupades, però hi ha gent que les deixa buscar o que les deixa que les herbes doncs, li creixin més del compte i llavors què ens trobem? Doncs perills d'incendi i després també perills que ens hi apareix alguna plaga, no? ja siguin rates o serps i per tant també doncs, hem de ser conscients que el fet de que nosaltres tinguem una parcel·la i no hi visquem no vol dir que no hi hagi veïns i per tant doncs, és una mica responsabilitat de tots que cadascú mantingui neta la seva parcel·la. Per tant, el que sí que ja farem a finals de mes doncs, és començar a fer un avís a tots els propietaris de parcel·les per tal que mantinguin doncs, la seva parcel·la en unes bones condicions i llavors hi haurà bàsicament tres dates que l'Ajuntament comprovarà l'estat de les parcel·les. No? I en aquest cas ho hem fet coincidir doncs, amb tres eh, festivitats. Uh -huh. Una, que seria doncs, la festa major, l'altra que seria Sant Joan i l'altra que seria l'11 de setembre. Per tant, aquestes tres dates, doncs que les parcel·les han de presentar, o com a mínim l'Ajuntament les inspeccionarà, perquè es mantinguin doncs, les bones condicions que han de mantenir. Uh -huh. I llavors, doncs, pel que fa a les parcel·les rústiques? Sí, Aquí fins ara l'Ajuntament és un tema que l'hem anat treballant, però amb una marxa més lenta, i aquest any doncs, també eh, demanarem als propietaris, més que res, sobretot per autoprotecció, una franja de 25 metres. És a dir, a vegades ens trobem amb algun mas que eh, al voltant de, del mas no hi ha doncs, una zona clara de 25 metres on en cas d'incendi doncs, hi ha el perill doncs, que la casa quedi atrapada pel foc, no?, per tant, sí que insistirem doncs, en aquestes vies de salvament i, per tant, sobretot aquestes franges de protecció que els propietaris doncs, les mantinguin i les tinguin bé. De moment tenim pluges, però està molt bé que, que comencem a, sí. a pensar no? en els dies calorosos d'estiu, eh? sí. per si declarem... Sí, sí, i tant, un... més que res, perquè també de seguida hi serem mm -hmm. i hem de començar doncs, a prevenir. Mm -hmm. sí, sí. Molt bé, alcalde, tenim una altra eh, consulta que ens arriba de part d'en Sergi. Pregunta, a partir de quin dia es podrà anar a la piscina? L'horari serà el mateix de la temporada passada? Parlem de més coses relacionades amb la piscina a la segona part, sí. però si de cas responem a aquesta pregunta que ens fa arribar en Sergi. A partir de quin dia es podrà anar a la piscina sí. i si l'horari serà el mateix? Bé, aquí doncs, ens avancem una mica amb, amb, el... amb el planning que teníem avui. Doncs hem de dir que hem de modificar el planning de, de la piscina. És a dir, l'horari de la piscina, doncs, en base a les enquestes que vam fer en els usuaris, vam decidir fer petites incorporacions i fer petites variacions. En aquest cas, doncs, tenim el mes de juny doncs, que modifiquem l'horari i, per exemple, doncs, a partir del dia 10 es podrà anar a la piscina, que això coincideix concretament amb l'horari d'intensiu de les escoles i, per tant, a partir del dia 10 es podrà anar... Ai, perdó, de partir del dia 11 es farà de 3 a 8. El dia 10 és el diumenge, que es farà la inauguració, i llavors, a partir del dia 11, que és quan coincideix amb l'intensiu, es podrà anar a la piscina de 3 a 8. Llavors, el cap de setmana de 16 i 17 es podrà fer de 11 a 8, i després, doncs, fins al dia 22, és a dir, fins al cap de setmana de Sant Joan, farem de 3 a 8. Llavors, una vegada ja passem al juliol, farem de 10.30, és a dir, de dos quarts d'onze fins a dos quarts de nou, perquè sí que avancem mitja hora per davant i mitja hora per darrere, ja que els usuaris així ens ho van demanar. I finalment, al setembre, doncs farem de l'1 al 9, de 11 a 8. Per tant, una mica recollint totes aquelles neguits i aquelles propostes que ens feien els usuaris, hem modificat l'horari. Sobretot, per donar una resposta a l'horari intensiu de les escoles i també doncs, al setembre modificar l'horari ja que s'utilitza menys la piscina. Tot aquest horari detallat el trobem no? en, el, sí. en el tríptic? Sí, en aquesta uh -huh. ocasió, la, en el BIM de Porqueres, que ja s'ha començat a repartir, doncs, a la penúltima pàgina trobem doncs, la informació de la piscina i per tant aquí doncs hi ha tota la informació, nous horaris, mm -hmm. la petita modificació de preus que hi ha hagut, així com també doncs, a partir de quin dia podem mm -hmm. fer l'abonament. Molt bé, alcalde, continuarem parlant de la piscina a la segona part. Tenim uns moments de publicitat i tornem de seguida. Fins ara.